dia, què tal, com estan? Benvinguts de nou a la tertúlia. 17 d'octubre de 2023, dimarts, ens tornem a retrobar amb tots vostès per parlar una mica de l'actualitat, per parlar una mica de tot el que està passant al país, a Espanya, al món, i fer-ho amb aquesta visió ripollesa, perquè al final tot el que passa al món ens acaba afectant. També parlarem de la comarca, si valen els nostres tertulians. I avui, en aquest dimarts, ens acompanya, per una banda, el senyor Enric Pérez. Enric, bon dia, benvingut i ben retrobat de nou a la tertúlia. Gràcies. Encantada que ens acompanyis i que vulguis expressar la teva opinió en tot el que està passant, igual que li donem la benvinguda de nou al senyor Pepe Lengo. Pepe, bon dia, benvingut. Molt bon dia. Què tal? Bon dia. Ha anat bé, a l'octubre, fins ara? Sí, fins ara. Mira. Sí, fins ara. Sí. Massa bon temps, no? Vull dir, clar. Que es va bé, però una mica de pluja i una mica de bolets també ens hauria anat bé. Mira, que jo, la comarca... Jo quan vam començar ahir amb pluja vaig pensar, mira, comencem bé, ens ha respectat el pont, que hem tingut, com diu el nostre company Mingo, el dia de l'equilibri territorial, i ara comencem amb la pluja petitona, d'aquella que va bé. Però no, i s'ha acabat. Sí, no en sap, no en sap. No, l'alegria ens dura poc. Però diu que demà torna, eh? Diuen aquí a l'orella. Vaja, que ho diuen, que una altra cosa és el que faci, que ja saben que el temps al final fa el que li dona la gana, com molts. Anem a veure què passa al món, fem el repàs a la premsa, comencem per El Punt Avui, que ens diu que Girona s'encareix. L'Ajuntament preveu apujar la taxa d'escombraries fins a un 25,87%. La proposta de les noves ordenances inclou també un increment del 3,6% de l'IBI. Blanes també augmenta impostos i taxes, i això es va repetint cada dia a la portada del Punt Avui de la part de Girona, parlant de diferents municipis. La pizza educativa de Companys a Girona remodela la primera pedra d'una ciutat escolar posada pel president fa 85 anys, i aquí ens surt el president Aragonès dient a l'escocesa. Pere Aragonès aposta per un referèndum d'autodeterminació inicial a Catalunya avalat pels experts. El president voldria implantar el resultat o amb un acord entre governs o parlaments. I també ens diu que l'antiga cap del CNI serà investigada pel cas Pegasus. Ja se'n recorden, eh? De l'espionatge, podríem dir. No, podrien dir no, de l'espionatge. La denúncia del president Aragonès portarà Paz Esteban al jutjat, el número 13, per variar, el 13 de desembre. La Vanguardia. Gaza viu les pitjors hores mentre l'ajut continua bloquejat. Teníem una guerra, ara en tenim dues, més totes les guerres que hi ha del món que no se'n parla. La clara majoria de TASC propicia el desallotjament d'ultres a Polònia. Dos morts en un possible atac terrorista a Brussel·les, que se sumaria al que va haver-hi a París, i caminatades, per exemple, a Mataró, també sota un crit que tots coneixem, i descoberta d'una molècula que allarga la fertilitat de les dones, relat de com un nen es va convertir en addicte al porno per un videojoc, i troba mort entre els balcons el jove desaparegut a Sevilla en tot l'enrenou que ha provocat aquesta mort. El periòdico. Els experts alerten de l'augment de l'addicció del sexe a menors. Psicòlegs i educadors ensenyen que la compulsió sexual s'ha convertit per a molts adolescents en una via d'escapament contra altres problemes. Hamas, que demana l'alliberament de 6.000 presoners a canvi d'hostatges, col·lapsa pel tall de l'R3. Ja saben que tenim l'R3 amb obres i està col·lapsant Barcelona, ja he fet la pausa, perquè el país no, a nosaltres no ens col·lapsa, però ara en parlarem, d'aquestes obres. I Aragonès, que impulsa la taula dels partits, i el Partit Socialista de Catalunya, que rebutja parlar del referèndum. Collboni, que afirma que la reforma de la Rambla estarà a punt pel 2027. Diari Ara. Israel barra el pas a l'ajuda urgent des de la frontera egípcia. Egipte vol fer arribar gas, menjar i aigua, però es nega a acollir refugiats de forma massiva. Hamas demana l'alliberament de 6.000 presoners a canvi de més de 200 hostatges que té. Polònia, que consuma el gir europeista amb la victòria de Tash, davant la dreta extrema. Aragonès, que convocarà els partits per parlar d'un nou referèndum. Tiroteig al centre de Brussel·les amb dos morts i diversos ferits. I si ens anem a l'ABC, com ho veuen ells? Doncs Israel qualifica d'immoral a part del govern de Sánchez, denuncia que se alineen con el terrorisme, que piden al president que condene
las vergonzosas declaraciones exteriores tilda de falsedades estas acusaciones. Moncloa rechaza amnistiar a los CDR y asumir el coste del 1 de octubre. Ja ho saben, que també estem enmig d'una investidura, amb tot el que està provocant de reunions secretes, la gran majoria, per al que diu la premsa nacional. 12 miembros están a punto de ir a juicio acusados de delitos de terrorismo, están hablando de CDRs, y 8 de ellos además de tendencia de explosivos. Puigdemont exige que un mediador internacional arbitre las negociaciones para resolver el conflicto político. Y la razón, los discursos de Puigdemont añaden tensión a la investidura. Aragonés presiona y exigirá un referéndum escocés en Cataluña. El Zapatero sale al rescate de Pedro Sánchez y se declara a favor de la amnistía. També ens parla que el govern fia a los exautos hogares españoles el crecimiento 2024, malestar en el gran poder judicial por la politización del Tribunal Constitucional a l'espera de l'amnistia. Clar, malestar en un gran poder judicial que s'ha de renovar i que no tenen president, entre d'altres coses, perquè va dimitir, i aquest país no passa res. La Unió Europea anuncia l'obertura d'un puente aéreo con Egipto para llevar ayuda humanitaria a Gaza, i tot això és el que avui destaquem a la premsa nacional i que en parlarem a continuació. Deixeu, si voleu començar per les guerres, tenim un món una mica alborotat. Doncs, bé, sí que és preocupant aquesta escalada bèl·lica que estem veient aquests últims mesos, anys, no? Va començar també per la guerra d'Ucraïna i moltes altres guerres, segurament ens podem més allunyades i que no centren el foco de la premsa habitualment, però bé, doncs ara sí que veiem aquí a Israel aquesta, al final ja no sé si dir-me té una altra guerra, no? I que realment és preocupant per molts motius. Primer, per com s'està desenvolupant, no? Des d'alguna agressió per part de Hamas, es podria dir la part palestina, però al final Hamas és una organització, crec, ultrareligiosa i que més que lluitar gairebé per el poble palestí o pels seus drets socials i nacionals, crec que és més gairebé una croada també, en aquest sentit, religiosa contra Israel. Israel fa aquesta reacció, segurament legítima, de defensa, però sí que penso que si anem veient una mica la política que ha fet Israel respecte a tota la franja de Gaza i Palestina, sorprèn per d'on ve el poble d'Israel, no? Poble jueu que no fa bastantes dècades va patir un genocidi, i a vegades sorprèn que ara tinguin aquesta forma d'actuar tan agressiva contra un altre poble. A vegades la història té aquestes contradiccions tan bèsties. I jo crec que aquí hi ha una preocupació també per veure quin paper jugarà Iran aquí també, amb un règim també ultrareligiós, també una altra facció que es diu Hezbollah, que també sembla que des del Líban estan també... Vull dir que és tot una escalada de tensió que no sabem on ens portarà, no? Ara sembla que Ucraïna també... Sembla que ja no hi prestem tanta atenció, però aquesta escalada bèl·lica i militar, i tot això, si sumem altres crisis climàtiques, la veritat és que la situació és de preocupació sobre aquesta incertesa a nivell internacional i d'aquest ordre mundial, que sembla que malauradament torna a estar en mans d'armamentística, militar, i que sembla mentida que la humanitat no prenguem dels nostres propis errors. És que el tema d'Israel versus Palestina és un tema que... Comencem pel poble jueu, un poble que sempre ha sigut un poble que ha viscut, per desgràcia per ells, expulsions i unes discriminacions horroroses, perquè parlem ara de fa el segle passat, però a la seva època aquí ja s'expulsaven els jueus, i els jueus, pels motius que siguin, van ser receptors de moltes de les culpes del que passava al món. I com que el món sempre és fàcil, o sempre ens agrada que hi hagi algú que sigui posseïdor d'una mica de culpa per donar-li tota, per si de cas, però és clar, a l'inici
d'aquest conflicte, és que és un conflicte que dura molts anys. Acaba la Segona Guerra Mundial, el poble d'Israel se sent, evidentment, amb tots els drets i, a més, amb solidaritat amb la resta del món pel que ha patit com a poble, perquè, evidentment, a la Segona Guerra Mundial mor molta gent, moren russos, moren espanyols, moren de tot, perquè els espanyols també vam rebre a col·lació. Però, esclar, com a poble, els jueus sí que en rebien tots. Llavors, com bé has dit tu, un poble que ha viscut això, sembla estrany que no hagi assumit que aquestes posicions contra d'algú sempre a la llarga porten conflictes molt importants. El conflicte amb Israel és un conflicte des de l'any 45, Israel no té país, Anglaterra es posiciona per donar-li una part del que era Palestina, li donen un tros, i què han fet? Bueno, la realitat que és que si no els han fet fora és perquè realment no han pogut, perquè han anat qüestionant la seva terra, han anat repartint el territori, i a més, no dic res que qualsevol persona mínimament informada ho sàpiga, però a més ens trobem amb un parell de paradoxes que jo les trobo terribles. Que, o sigui, a Israel, després de que li ha passat, ha tingut després el recolzament del que ha volgut ser xèrif del món, que són els Estats Units. Nosaltres, que som uns capellanets a Europa, tenim la mala sort d'anar allà, a més, i quan no la direm al BAC, la diem al Soleil. La presidenta de la Comissió Europea ha tingut que ser avisada pels països dels que forma part i que, teòricament, amb unes competències que no són les seves, de dir el que ha dit. Perquè, esclar, jo puc arribar a entendre que després d'un atac terrorista com ha fet Hamas a la franja de Gaza, entenc la reacció que pugui arribar a tenir el poble d'Israel, el poble jueu, com a poble. Ara, d'aquí a dir... això de la por ellos, aquí era ridícul, el que estem veient allà. Perquè estem parlant de més de 300.000 persones reservistes que estan esperant si fa un bon temps i com que és clar. Hi ha moltes taques amb aquest afer que ha passat ara. Una de les coses que a mi m'amoïna perquè fins fa 4 dies semblava que els serveis d'intel·ligència d'Israel eren la repera, que ho sabien tot o quasi tot, i no sabien que els estaven preparant una cosa que no es prepara en 2 estones parlant en un cafè. Els mitjans que tenen la gent que està a Gaza no són els mitjans que tenen els israelites. I, fins i tot, Egipte els havia avisat que compte que es preparava alguna cosa. Ells, en lloc de compte que preparen alguna cosa, se'n van a l'altre costat, on hi ha Cisjordània, pensant que allà no passarà res. I bueno, pel que sembla, hi hem anat llegint, com aquells que diu, 4 esparracats entren a Israel i munten la de Déu, perquè aquesta és la trista realitat. Doncs, o sigui, aquest món, com més ho analitzes, més participat vas quedant. Si aquests són els pillos de la intel·ligència, què ens passarà? I l'altra qüestió que sí, que aquesta... És trist, perquè quan passen coses així, vius el dia a dia i ho vius d'una manera de... Bueno, d'allò de notícia, però si per poc que vulguis pensar-ho una mica, veus que l'única conseqüència realment greu, a part de les vides humanes que es perdran pel camí, és quants anys d'odi viuran un altre cop més aquest poble per posar-se d'acord? Perquè, esclar, estem parlant de 2 veïns. Perquè, esclar, Palestina no està sola. Una altra cosa és que el recolzament clar el tenen dels països teòricament radicals. M'has parlat d'Iran, a poc parlar de Síria, una part del Líban, etc. Però, esclar, tota la població musulmana no s'ha atrevit ni a criticar Hamas. Perquè, clar, vulguis o no, és el braç armat, el braç del terror d'un poble que està indefens, que està maltractat, que es volen quedar sense terra i que per còmodes, fixeu si és gros, ara has de dir, marxeu d'aquí. Marxeu d'aquí, estem parlant d'1.100.000 persones que estan... volen que marxin de dalt. Els hi treuen l'aigua, els hi treuen la llum, els hi treuen l'alimentació... Què volem fer amb aquesta gent? Clar, nosaltres patirem... És que és el que t'ha fredat, no? Que sembla que estiguin volent construir un camp d'extermini, igual que se'ls havia construït contra ells, no? Vull dir, fa fredat i realment quan un s'hi para a pensar és que es venen ganes hasta de plorar, per dir com és possible, perquè el patiment humà i una mica el que apuntaves, no? Al final, els conflictes el que acaben deixant és un... Exacte, quantes generacions per intentar... I això, que no hi hagi capacitat a nivell mundial de poder tenir un organisme que sigui capaç de mediar en aquests conflictes, de posar-hi ordre o
o que fos molt contundent, que qui fa ús de la força de les armes rebés unes penalitzacions a nivell internacional que almenys fes enrere de que els governs poguessin entrar doncs, en aquesta onada bel·licista i de... És que una mica el que ara apuntaves és que realment fa fredat de pensar que un poble el tanques en una zona, la deixes sense cap mena de servei, de vestiment, i com a molt obres o diuen que una franja perquè marxin. Fer fora la gent de casa seva i dir perquè entrarem aquí ho arrasarem tot. És que quin plantejament és aquest? És com si entressin a Ripoll o a la comarca. Exacte, és que és això, al final és un poble indefens davant... Clar, és que jo, d'Israel, el més paradox, allò que em deia, que hem començat parlant, que sembles que un poble que ha patit tant, vulgui fer patir tant, és que jo, sincerament, encara, hores d'ara, no puc acabar d'entendre per què té una importància tan gran a l'estratègia del món Israel. Ja, és que estem parlant d'aquest un poble molt ric. Bueno, segurament s'ho ha fet. Però, escolta, no sé, estem parlant de qui ha de manar el món i sembla que en moltes qüestions estem pensant què diu el lobby jueu. Quina importància li donem? Per mi, sincerament, és exagerada, perquè, esclar, un comentari. Ha hagut aquí algun titular que ho deia, alguna ambaixada diu que hi ha membres del govern que semblen del govern espanyol que han dit bestieses. Jo m'ho vaig entretenir a llegir una mica. És la mateixa bestiesa que jo he dit fa un moment segurament aquí d'una altra manera. Evidentment, a mi no vindran aquí a dir hòstia, oita, què diu aquell i qui és aquell, no? Però, esclar, el de Hamas és un acte horrorós, però la manera de voler combatre això jo encara la veig pitjor. Perquè, esclar, no estem parlant de que s'han mort, sí, de les morts, sí, no estem parlant de, no sé, 2, 10, deien aquest dia llegir que pot arribar a haver simpatitzants o milicians a Hamas d'un 1 a 2% de la França de Gaza. Això són 20.000 persones. Hem de fer patir 1.100.000 persones per 20.000? Ja sé que és molt fàcil dir això, eh? Una altra cosa és que llavors a l'hora de solucionar, no sé com ho faria, eh? No ho sé, perquè, esclar, segurament no estic capacitat. I és molt fàcil la crítica. Però, esclar, Israel avui dia tenia un govern format per l'extrema dreta. Són coses a tenir en compte. Esclar, allò que parlem, que els governs són els governs. I mira si l'ha costat amb un home que acabarà... Jo ja tinc una edat que encara me'n recordo de la Golda Meir, a part d'haver llegit una mica o no, que va perdre uns conflictes l'any 73 i va tenir que dimitir. No crec que hagi hagut cap president de l'estat d'Israel amb una tan mala fama com tindrà Netanyahu com plegui. No ho crec, no ho crec. Però, esclar, sí que diuen que és un mag de la política, se'n surt de totes. Jo crec que se'n sortirà malament, però no ho entenc. Tot això està passant a Israel. A Israel, però al final ens acaba afectant a tots d'una manera o altra. 600 dies de guerra també a la guerra d'Ucraïna i de Rússia, que tenia que durar 2 dies, eh? Però ens en portem 600. I el món, com dèiem, està una mica convuls. Mentrestant, a casa nostra, començo per la investidura, després parlarem de l'R3, a la part final, que així veurem el que ens afecta o no ens afecta a casa nostra. Investidura per un constat del Pedro Sánchez, que es parla de l'amnistia i d'altres qüestions. Enric, com acabarà això? Doncs jo espero una investidura d'en Pedro Sánchez, perquè l'alternativa, podeu suposar que a mi no m'agrada ni gens ni mica, ni un altre escenari electoral, penso que sigui bo per al país, bàsicament, perquè, com dèiem, estem en uns moments d'incertesa, amb una inflació que sembla que s'ha pogut controlar una mica, però que veiem que hi ha productes de primera necessitat, com els cereals, com l'oli, com ara diuen que sigui el sucre, com la farina, que tenim una situació de sequera, emergència climàtica, coses que... I, per tant, estar amb un govern en funcions segurament no és el millor escenari. I tornar a una repetició d'eleccions encara pot allargar-se més i amb un escenari que crec que segurament divergiria poc dels resultats que es van donar. Jo espero que hi hagi una investidura i que la política faci la seva funció, que en teoria hauria de ser intentar posar-se
d'acord, resoldre problemes i intentar no crear-ne de nous. Una mica aquesta hauria de ser la funció de la política, malgrat que sembla que... Perquè ser investidura, tu creus que hi haurà amnistia? Jo crec que hi haurà gestos. No sé si amnistia o aquesta paraula... No, al final és això, una mica, vam tenir una situació d'enfrontament, d'una situació molt tensa, d'una crispació, d'una divisió social, que penso que no ens ha portat massa enlloc ni res de bo. Crec que tot això s'han d'anar posant les mesures necessàries, els acords polítics que calgui per poder superar aquesta situació i al final intentar portar les coses, com dic, no, a resoldre aquelles divergències, discrepàncies, greuges, històrics, no històrics, i en aquest sentit crec que és el que s'ha de posar sobre la taula. Els temes independentistes són molt legítims, totes les aspiracions nacionals de qualsevol poble són molt respectables, però sí que, com veiem, el dia d'avui el món està tan interconnexionat que, almenys dins un marc europeu, d'una Europa que és molt perfectible i que sembla que aquests conflictes van evidenciant que Europa o agafa una mica de musculatura anant junta i fent plantejaments o acaba sent irrellevant dins aquest marc geopolític. Per tant, Europa crec que hauria de fer passos endavant per intentar incorporar d'alguna manera totes aquestes, perquè no només és Espanya, també Bèlgica, també a França fins i tot, no? hi ha aquests sentiments nacionals d'algunes regions que se'ls ha de donar resposta i, per tant, que hauríem fet com això, que el català es pugui parlar a Europa. Al final és una llengua que parlen 10 milions de persones i que té una presència a internet, una presència a nivell cultural molt significativa, per tant, se li ha de donar un reconeixement i que Europa camini cap a aquest reconeixement també d'aquestes diversitats i pluralitats per intentar superar a vegades aquests conflictes més nacionals. Europa aquí ha de jugar un paper important. Es plantegen referèndums, es plantegen... A mi m'agradaria anar a votar referèndums d'acords, no de divergències i discrepàncies. Ha dit moltes coses aquest xicot en poca estona. N'ha dit moltes en poca estona, eh? No. Ja, el moll de l'os és el que... I vull quedar amb això, és que a Europa no li interessa que hi creixin els nans. Com a cap zona geogràfica que vulgui tenir una influència. Perquè, evidentment, la situació que té l'estat espanyol, demà passat la pot tenir França, al Tantum Corsa... Però li ha donat més autonomia, mira, ho estava apuntant. És el que han de fer... L'escenari francès és d'un centralisme. No existeix Espanya que Ripoll estem agermanats en parada de conflent i quan parlàvem amb el... Mira, al final l'exalcalde, Jean Castex, va ser... No, ha tingut un paper molt rellevant. Però realment, quan t'explica una mica el seu marge de maniobra, exacte, és que tot passava per París, era una cosa... És amb l'estat de les autonomies molt més perfectible, s'han d'anar transferint competències. Segurament queda molt camí per córrer i per donar molta més autonomia als territoris. Però sembla que la gent no està tan cremada del centralisme com aquí. El sembla, o ho porten més bé, no ho sé. O els cuiden millor. Jo vaig anar fa un mes a Colliure i el comentari de la dona amb el cotxe, no sé què, bon dia, és francès, però és català, no? Sí que és català, sí. Vaig estar a Colliure, clar, ningú parla català. Ja et dic Colliure, tanto, que no és pels de Molló. Bones les anxoves. Sí, clar, i molt maco el poble. Que llocs turístics és molt diferent. Però que català a Colliure, a Rian de Rian. No, vull dir que jo fins i tot temps enrere, feia temps que no hi anava, havia vist moltes senyeres per allà. Fins i tot els pobles no hi són. Vull dir, què vull dir amb això? L'efecte de centralisme l'han treballat més bé des de França que aquí, jo diria. L'altre tema fonamental, el d'Europa, per mi està tancat, vull dir, com que Europa no interessa, es farà el que sigui perquè això no tiri gaire endavant. La paraula aquí bàsica és gaire endavant. Què passarà a Espanya? Tu dius amnistia. Amnistia fins fa un mes era una paraula tabú. Fa 15 dies s'ha començat a parlar o una setmana de manera encoberta. Jo soc dels que crec que si hi ha investidura, hi haurà alguna cosa molt semblant a l'amnistia.
perquè veig que cada vegada hi ha... O sigui, això és com el referèndum. Hi ha 5 propostes, no?, de fer referèndum. Bueno, 5, oficials 5, que és el que ha dit el nostre president. Igual avui en traiem una altra. No, però bueno... Perquè però som 5... així, som sí. capaços de trobar una altra fórmula, eh? Però 5, hi ha 5 propostes. Amb això què vull dir? Que, de l'altra manera, d'amnistia, poden haver moltes versions, perquè, esclar, aquí s'ha de treballar, i sobretot s'ha de treballar d'una manera que sí que està clar que és l'única que funciona bé, en silenci, que ningú sàpiga res. Quan menys sap qualsevol persona, o sigui, al revés de la democràcia aquí, com menys transparent sigui, millor, perquè els resultats de no ser transparent són fuites, són pressions, és de tot del que no convé. Perquè, és clar, estem parlant d'una cosa que tu has dit. Aquí ho hem viscut. No sé si la paraula volia dir patir. Una mica la tensió que va haver en un període molt determinat de l'any 2017. Però Espanya no va viure aquesta tensió com nosaltres. Espanya aquí, per exclusió, la resta de l'estat espanyol. Però ells tenen una cosa molt clara, no? Allò de... Diu que Espanya és una, no estic 51, vull dir, l'orgull d'un ex-imperi com era Espanya, de que cap part del seu territori vulgui marxar, és molt gran. I això s'ha de treballar a poc a poc, però molt a poc a poc. I tenim la mala sort, a més, que ho vaig comentar aquí un dia, que tenim uns polítics que només diuen el que pensen quan pleguen de la política. El PSOE, per exemple, té... Amb això vull dir que el PP estarà igual, però no diuen quasi res, és relativament nou. El PSOE, la feina que estan fent la Bellaguardia amb aquest tema, per mi és dolentíssima. Perquè, esclar, per el que veig i llegeixo, no és que tinguin hooligans a darrere, eh? Són molt particulars, però van sortint. González, Guerra. Sí, el d'Extremadura, demà passat per Solimata... Vull dir, per mi, no sé si són prou conscients de que, esclar, si es vol governar, això és l'altre, per desgràcia, la gent som sàvia quan votem, i els polítics no ho són tant quan han d'administrar el nostre vot. Perquè està clar que hem dit, escolta, parleu-ne i arregleu-vos. Quin és el nostre problema? Poder coses que hem vist altres països molt més forts i importants que nosaltres es pot arribar a fer, com és una gran coalició entre els dos grans partits de l'Estat. Alemanya s'ha fet, es pot fer altres països. Aquí la situació d'Espanya no és pas madura perquè el Partit Socialista i el PP poguessin fer una gran coalició per tirar coses endavant. Bé, pels motius que siguin, eh? Perquè, esclar, hi ha una cosa que sí que està clara i la reconec, que és molt més fàcil que s'arribi a acords quan el PSOE està a l'oposició que no al revés. El PP no fuixa. Això no és bo, però és que és una realitat, no fuixa. I ara continuem amb el mateix. Que hi haurà investidura? Si hi ha algun acord en temes d'amnistia, crec que sí. Perquè l'altre és el que has dit tu. Què anem a guanyar si no hi ha investidura? No. A nosaltres ens fa por una cosa. Jo també la plantejo aquí. Que els resultats siguin així. O no tan així, i que llavors ni aquests pintin res que pinten ara. I no pintem els demés. Però això ens va passar amb les noves eleccions, que ara pinten, no pinten. Això també és una desmobilització de l'esquerra, i que finalment acabem tinguent un govern de PP en Vox. Jo crec que una mica el Pedro Sánchez va ser hàbil avançant les eleccions perquè es va començar a constituir governs autonòmics d'aquest... I va dir, això va per aquí. I vam començar a veure què passava al País Valencià, què passava a les Balears, què passava... Abans de què passava? No, dos dies després de les eleccions, que era previsible que passés, però no havia passat. Però estava molt clar que amb ell, amb uns governs autonòmics de signe contrari al seu, anar passant els dies i la situació d'Espanya sent com era, allò d'un ruixat ho ha estat un diluvi. I va deixar, què, nois, ens posem l'honorat i eleccions noves. I, escolta, va ser un acte molt hàbil per la seva part. Les coses són com són. Hem de recordar, abans parlaves una mica d'aquests barons que s'han acabat en un any del PSOE, que jo encara no sé per què cada cop cobren la boca, tenen un ressò mediàtic. Escolti, senyors, vostès... Per què interessa? No està clar que algú interessa, no? Però vull dir que van tenir la seva... Perquè jo crec que al final no saben ni de quin partit són. Són molt important, van fer... Però exacte, però a vegades això, a la Caliu Barra o Bravó, o en Guerra, o... Acabes dient... Era president del PP o president del PSOE? No, però en aquest cas el Pedro Sánchez van defenestrar del PSOE, vull dir que al final va ser la militància que el va tornar a escollir com a secretari general després que ell quedés en una posició. I s'ho va treballar. I per sort hi ha hagut tota una nova generació de socialistes, crec, amb una mirada molt més actualitzada, molt
molt menys nacionalista, espanyola, en aquest sentit, no? Vull dir que s'està produint, bueno, ho veiem, no? Que quan governa ara aquesta nova generació del PSOE, bueno, pues les coses es poden plantejar, es pot parlar, es poden arribar a acords i s'intenta anar cap a un camí amb peus de plom, perquè, com deies, a l'altra banda, malauradament, aquest país encara... encara que sembla increïble, després de 40 anys de democràcia, a vegades penso, ostres, que sembla que encara estiguem en un escenari de divisió entre... No? Ostres, que sembla mentida que no haguem pogut evolucionar cap a una dreta com poden tenir Alemanya, França... Perquè les dretes són necessàries. També són necessàries, però unes dretes que no cada cop que els hi van malament les coses han de treure l'espantall aquest del nacionalisme, d'ETA, de... Hòstia, senyors, no poden fer una política normal que sigui un partit de dretes amb el que es pugui arribar a acords, es puguin arribar... No, ostres, sempre és o tot o res, com bé apuntaves a nivell del PP, no? Això no... Però això et deia que a mi, quan he tret aquest tema d'aquestes expopes del PSOE, jo t'ho dic, m'ho sentit a dir, jo he vist amb això que el PSOE com a partit sí que té per poca importància aquestes tres persones com a partit. Però jo el que anava a dir és dir, esclar, si tenim un problema de que l'opinió de la resta d'Espanya en aquest tema és molt important, com aquests tres senyors no són prou hàbils de dir, hosti, callem una mica, perquè almenys els nostres puguem convèncer-los de que si no volem acabar d'una altra manera, doncs hem d'anar fent aquestes vies, aquestes noves... aquests nous passos, perquè, clar, jo la dreta espanyola la veig molt tancada i molt amb aquest tema, però molt és molt. No ho sé. Ja tots llegim, tots veiem que hi ha hagut gent que inclús ha dit, escolta, si el PSOE una vegada es va abstenir perquè el PP pogués manar, feu-ho al revés ara, no. No caire a esta breva, eh? No ho penséssiu, això. Perquè és que, entre altres coses, la política... tindrà coses bones i dolentes, però el que té pitjor, o el que és pitjor per mi, és que el polític vol guanyar. I quan dic vol guanyar, diu vol guanyar, i no diré coses més grosses, vol guanyar. Perquè això que tu dius ara de les noves generacions del PSOE, discrepo de tu. Si el PSOE tingués 170 vots, tranquils que aquí... la caixa que hi era tancada igual. La caixa del nacionalisme estaria ben endreçada i s'ha acabat. Això passa perquè tenim la necessitat d'arribar a un acord. Cosa lícita, per això està la democràcia, no? Però diria que aquí s'ha de ser molt curós i torno a dir el mateix. Quan jo dic això és que penso que si hi ha una repetició d'eleccions que podria arribar a haver-hi, perquè hi ha moments que dius, mai que tornarem. Però no és que em faci una por dir què pot passar. Bueno, pot passar que el PP i l'extrema dreta tinguin més vots. Bueno, d'entrada semblaria, partint d'aquesta hipòtesi, que si el PP creix, hauria de créixer a costa de Vox, no? Vull dir, Vox més fluixa, PP més gran, a l'hora de la veritat també hi ha pressions perquè fuixem una mica. És que ara, esclar, estan enrabiats perquè pensaven que guanyarien. I aquí ningú sap perdre, eh? Però tu, jo... Sí, no, que a vegades sembla... Ni la meitat del parxí. A vegades hi ha una mala interpretació, que a vegades parlem de la política amb guanyar, perdre... No, al final, escolta, prens una elecció, tens la representativitat que tens, i al final... Aquí no et dones... Jo he guanyat. A vegades sembla això, ah, guanyar les eleccions, que això no et dona una copa i te'n vas a casa i l'any que ve hi tornem a fer la lliga. No, que això va després de govern, vull dir que la política no és una competició esportiva. I s'acaba la lliga i ens anem de vacances. No, al final tothom obté una representativitat, i llavors que després durant 4 anys ha d'exercir des dels seus posicionaments, amb el seu... I els resultats que van haver són difícils. Les coses són com són. Són molt difícils, però clar... Però al final potser aquests resultats difícils el que fan és ser un mirall de la societat d'aquest país. Que ben entès, és perfecte. Escolta, que la governabilitat d'Espanya també depengui d'Euskadi, depengui de Catalunya, depengui de Galícia, depengui de... Potser és bo. Això trobo que és bo, perquè ens hauria de fer avançar, en teoria. Ens hauria de fer avançar. El que passa que... Cap a aquests escenaris, doncs, poder de descentralització, d'encaixos de comoditat, de... El que passa que jo, durant el temps del procés, una cosa que m'heu sentit a dir sempre que venia aquí, que m'amoïnava molt el mentrestant. I hi havia compte del que dius tu. Tu parles que els nacionalismes han d'incidir en un govern, per què no? Però, esclar, nosaltres hem trobat que quasi bé no hem incidit.
traient de l'època gloriosa, per dir-ho d'alguna manera, de Convergència i Unió, que tant podia pactar amb el PSOE com el PP, que la situació no era la mateixa. Però, per exemple, jo dic que jo que no soc nacionalista, admiro el PNB. Tu saps que diu, no pactarem gaire res i segur que trauran... Segur que ens trauran, i no dotem en cap moment. Cada vegada s'emporten un llençol. Però això és la política que fèiem abans a Catalunya, eh? Bueno. I què hem criticat? Però escolta, no... Potser és que la fèiem a baix nivell, eh? Però escolta, ja sé que hi ha motius molt diferents perquè es passi això, perquè nosaltres donàvem la imatge d'anar sempre per la puta pela. Sí, sí, és allò del peix al cova. Ah, clar, tu em diràs, clar, com que els altres ja no havien de menester... Home, queda d'algun segre econòmic. Ja ho sé, tots havíem de ser més hàbils. Jo estic cansat de veure que aquí hem tingut els governs més llestos de la història, o no, aquí a Catalunya. Sí, sí. Ja només... El govern dels millors a vegades s'han dit i tot. Perquè no teníem Premi Nobel, però si no, haguessin estat el govern, no ho dubto pas, però esclar, veig que les conseqüències són les mateixes i, a més, hem anat a un nivell que ja... Ho entenc, eh? Però discrepo de caixa o faixa. I mentrestant, què? Ara podem parlar de l'R3, doncs ja està. Saps què? Hem deixat l'important per la gent, perquè aquesta és l'altra, eh? Sí, sí, d'agafar rodalies i poder anar a treballar... Ho deixàvem anar, per anar per lo gros. I lo gros donava per tot, eh? Aquells milers de milions, que és un altre, eh? Donen per tot i per més. I això... Home, els 14.000 milions de dèficit fiscal, home, els 14.000 milions de dèficit... Home, era com un xiclet que no s'acabava mai. Home, perquè s'ha anat allargant i hem arribat als 220, segons diuen. No, amb tants anys ja em diràs. I clar, i a mi li pensa que ja... I espera't, ja tu. Tu diràs si encara ens pujarà més. I clar, al final, jo estic segura que a molta gent del carrer li demanem quines contrapartides voldria i diria, bueno, que parlin del que m'afecta a mi cada dia. No, home, i és que t'afecta moltes coses. Que ens afecta la sanitat, ens afecta l'educació, ens afecta els transports públics, ens afecta tot, però ningú parla d'això. I tenim un R3 que ara estan fent obres. I surt a les grans portades de la premsa nacional, col·lapsa Barcelona. Quan es col·lapsa Barcelona, nois, es col·lapsa el país. Ahir vaig veure un tuit que em va fer molt riure, perquè si vols saber el temps que fa, mira com està l'estat del trànsit a Barcelona. Si plou... Allò és el caos. Caos. Em va fer res perquè anés per allà una imatge, no? I diu, si vols ser el temps que fa a Barcelona, tu mira com és. I és veritat, hi havia el caos. Vull dir que, bueno, segurament aquí s'ha ajuntat tot, no? El tall R3, un dia de pluja, un... Que, bueno, sé què... Però, bueno, al final, de l'R3 sap greu que ara que hi ha disponibilitats pressupostàries, resulta que durant molts anys no es va avançar en projectes. Si els projectes constructius haguessin estat a punt, quasi bé jo crec que el plantejament hagués estat... Que tallem la línia durant... 6, 7, 8, no sé, els anys que... Posem usos. I fem una actualització de la línia i la tornem a obrir al 100%, perquè és veritat que ara això serà matar-nos a pessics dels usuaris de l'R3, perquè ara farem aquest tall de parets a la Garriga, després s'haurà de fer també obres a la sortida de Vic, que sembla que això també avança ràpid, després de Centelles també... El senyor Masies va dir 2 anys de patiment. 12 anys. No, 2. 2 anys de patiment. Això ens ho va dir l'any passat. 2 o 12, perquè... No, jo entenc que tu hagués dit 12, perquè jo també vaig fer la mateixa. Perdoni, m'està dient 2, i diu, perquè vaig pensar, no pot passar, només 2 anys, si portem tota la vida patint. Perquè, clar, molta freqüència, però poca inversió. Entenc que el plantejament que s'estan fent d'un projecte també de fer... Bueno, que al final és un altre traçat, allà a la zona del Congost, de fer un túnel llarg, que són obres que poden no tindran tanta afectació. Bueno, però en aquest cas sí que aquesta és molt clara, que aquest tram es talla i... I, bueno, és una afectació molt severa, però benvingudes aquestes afectacions. Bueno, això també té a veure amb com està el món, no? Tenim un món que, teòricament, estem dient que l'estem contaminant cada vegada més. Doncs nosaltres hem estat dels països que poder ha optat menys per la via del transport públic, perquè els transports públics aquí estan molt malament. I no d'ara, eh? O no, però ens hem passat de frenada amb el tema de l'AVE, no? Vull dir, al final, el que utilitza el 80% de les persones, que són els rodalies, els hem deixat abandonats per invertir en alta velocitat. Però aquí saps que és el trist. I línies que segurament no tenen cap mena de sentit pel volum de passatgers que... Tu te'n recordes, perquè tens l'edat per recordar-te'n. Quan comença l'AVE, quina és la primera línia que hi ha? Madrid-Sevilla, com lloc de Barcelona... Bé, un acord polític, és això. A Barcelona farem Jocs Olímpics... Sevilla-Expo... Nosaltres... Mira, nosaltres, el pitjor que ens pot passar, en aquest sentit, és que ens donin coses per fer. Quan l'època del 2008, que ens van donar aquell planer, us en recordeu, d'un Zapatero, llançàvem els calés.
Llançàvem els calés. Feien voreres. Llançàvem els calés. No hem tingut mai la prudència de veure les coses allà a termini. No ho hem vist mai, perquè ara, per exemple, tenir una bona línia de tren vol dir una cosa tant sempre com dir que Barcelona estigui més bé. No som els habitants de Ripoll que col·lapsem Barcelona quan entrem, eh? No, ni no Ripollès, som els que som. No és el país. Una barriada petita i som tots allà. Però quan entrem, carai, doncs necessites un transport almenys per Barcelona que funcioni bé, no? Per jo deixar el cotxe a casa per anar a Barcelona, i jo anava a Barcelona quan anava per feina, deixava el cotxe a Ripoll, venia aquí, agafava el tren. I agafava el tren i sempre passava el mateix. Igual que als anys 70 i pico, quan començava a estudiar, el mateix. No, igual no arribo. Et podia caure, però esclar, estadísticament, si anava un cop al mes, bueno, si em queia un cop al mes, un cop vol dir que tot l'any podia... Ja estava. Perquè jo vinc aquí encara a buscar la meva nena a l'última hora, el tren del divendres, i el dia que arriba amb 10 minuts de retard, diu, oh, avui hem anat bé. Perquè ens hem acostumat, això. No, que sí, però esclar, això també... Això és el trist, que ens hem acostumat. Perquè nosaltres no hem tingut la visió, la veritat, la visió d'apostar per mètodes alternatius. I ara estem apostant perquè, a més, escolta, Europa ens diu alguna cosa, eh? Quan aquí l'any s'estava parlant que per aquest any havíem de posar els peatges ja per l'any que ve, vam tenir que córrer, dir com ho arreglem per no posar peatges, perquè la gent se'ls menja. Perquè, clar, els acabàvem de treure. Perdona, és que els acabàvem de treure. Oh, esclar, però esclar. És això, el desgovern total. Clar, però esclar. O sigui, els trec, els poso, els trec, els poso. Però algú havia de mantenir aquelles vies, eh? Sí, sí. Els que no hi pujaven. No, jo t'ho dic, esclar, aquest debat... No. És que aquest debat s'ha fet molt malament. No, però aquest debat aquí era... No s'ha fet debat. Mira, però aquí era el debat del país ric. Aquí la paraula clara és aquesta, el país ric. Perquè aquí, com que érem rics, podíem posar autopistes, perquè la gent sabíem que els utilitzaríem. De la mateixa manera que aquí l'educació a Catalunya, la privada, en té més que el rest d'Espanya. Per què? Perquè som més catòlics amb aquest... No. Per què? Perquè no deixava de ser un negoci i tenien el seu negoci el xiringuito obert. Això no dic per res que no sigui d'un país ric. Doncs aquí ens passava això. Però clar, algú no ha calculat que aquelles carreteres, aquelles autopistes... Sí, s'acabarien, no? S'han de mantenir. I que ara no hi ha ningú que les faci. Aquí està. I que acabarem rebent tots. Perquè què deixaran de fer? Una carretera de Barcelona o una carretera del Ripollès? No, però ho deia perquè aquí, arrel d'això, ara van arribar a un acord d'invertir més al corredor del Mediterrani. Que em sembla bé, última hora, perquè això... Escolta, si anem per aquí per fer amb l'altre, nosaltres, sincerament, suposo que cada vegada estaríem més disposats, ben mentalitzats, diu, agafem el tren aquí, arribem a Barcelona en una hora i mitja, que no és extraordinari. Seria fantàstic. No és un punt i en fidelitat. No he parlat amb aves, eh? Era una hora i mitja. No, perquè és veritat que... Una cosa és arribar amb el cotxe a l'entrada a Barcelona, l'altra cosa és entrar a Barcelona. Una hora fins a la barrera. Ara no hi ha barrera, doncs una hora fins a on hi havia la barrera. Vull dir que si mouen amb el tren, amb una hora i mitja estic a Barcelona, amb la comunitat, i si ja tinguéssim uns trens mitjanament còmodes, i on pogués... A més, avui en dia, que agafes un portàtil, pots estar treballant on... Vull dir que això, ostres, seria meravellós. Però bé... A veure si els meus fills quan arriben a la universitat, això ho tenen... No ho crec. Home, si ens han dit... Manu, sí, home. Clar, és que amb els 12 anys, amb tu, potser, amb els 12... Amb 12 anys, jo pensava que amb els 12, la meva filla n'ha fet 9, i llavors... Ja anem per aquí. Jo no pensava que estàvem a una taula d'interessos, eh? Mira, tant per tant, no? Al final, els teus interessos són els interessos comuns de tothom. Volem un tren ràpid, amb comoditat, que tingui wifi per treballar... No, i que ho faria. Que no falli, que falla, ja els hi dic jo, perquè fa pocs dies que he agafat trens... Se't talla, ara sí, ara no, amb tot el que provoca, no? No, això és inevitable. I això és la Catalunya del segle XXI. Sí. Bé, coses que, per exemple, nosaltres diem això, ja parlem d'això. L'altra vessant és que realment, amb comunicació al Ripollès, avui dia vas a Vic amb no res. Aquesta és l'altra. Tenim una autovia que poder no ens tocaria. Pel volum de trànsit que tenim els dies cada dia. Jo sempre dic que, mira, sort que la vam ben reivindicar i, de fet, encara... És una de les coses que estic orgullós, que la vaig i no m'ho deia. Que jo anava cada dia a treballar i gaudia, eh? No, que jo gaudia d'elles. Però no vull defensar el meu interès com vosaltres. No, però és veritat que ara quan baixes, quan agafes la CNC, jo a vegades ho penso molt, encara si que estiguéssim passant per Montesquieu, per dins de Sant Quirze... Aquelles corbes que hi havia. Bueno, vull dir que realment, mira... No sé si ens correspondria per...
Però, bueno, escolta, no, també no, els territoris de muntanya que no o s'inverteix no, sí. o es despoblen. No, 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 no. Perquè, clar, si volem ser el jardí que ens posem bones comunicacions, bueno, mentre també, no? Dic jo, mentre no ens convertim en un geriàtric i un parc temàtic, que ara, és, aquesta no, és la preocupació però, dic, que tenim. Però, com a mínim, Enric, no, que tinguem les bones comunicacions. No, no, és que no, bones tenim, comunicacions, jo ja la tenim, amb bones no. comunicacions. Amb ara. Un tren, jo crec que la comarca tindria molt ben resolt el seu futur. De tot això, molt més, continuarem sí. parlant un altre dia. Gràcies, Pepe, gràcies, Enric, per acompanyar-nos en aquest dimarts. Ja anem, demà tornem. Gràcies.